Estam en el temps de Quaresma, que va començar el dimecres de Cendra i culminarà en la vigília pasqual i la celebració de la Pasqua del Senyor. És un temps molt important que els cristians ens ho agafem en sèrio, perquè sigui un temps de pregària, sobretot, sigui un temps de meditar la paraula de Déu, enguany sobretot que hem rebut i estem en procés de recepció de l'exhortació apostòlica de Benet XVI sobre la paraula de Déu, Verbum Domini, aquesta exhortació que parla de l'importància de la paraula de Déu dins la comunitat cristiana, i, per tant, l'oració. Després també, molt important, la penitència, el dijuni, l'austeritat, els propòsits quaresmals que ens feim, que ens ajudin a ser més senyors de nosaltres mateixos, dominar molt més, i ser més conscient dels valors de l'esperit en la nostra vida. I una altra cosa molt important és la solidaritat. El que un temps se deia l'almoina, i avui en dia encara se diu així, però té un sentit de solidaritat, de que de les nostres privacions voluntàries en surtin beneficiats els més pobres, els més necessitats, amb una acció caritativa que culmina sobretot pues, nosaltres pues, solen fer la col·lecta de Càritas del Dijous Sant, perquè en aquest temps de crisi pues, siguen solidaris amb els més pobres, no? Però sobretot pensem, mira, que la Quaresma és un temps de pregària, és un temps d'escolta de la paraula de Déu, hauríem de participar més a missa durant aquesta Quaresma, tant els diumenges com algun dia també entre setmana. Pensem que enguany també vos convidam a venir cada dimecres en el Via Crucis que fa la parròquia mitja hora abans de la missa, que per cert està tenint molt d'èxit i ve molta de gent, amb molta serietat i amb molt esperit de pregària. Jo com a rector estic molt content, perquè és el primer any que ho feim i està donant molt bon resultat. I després també vos convidam a venir a la celebració penitencial, que serà en el dia 14 d'abril, perquè mos puguem reconciliar amb Déu per viure molt profundament la Setmana Santa. Gràcies.